màgic. A veure... Ai! Què li ha passat a la meva motxilla? A veure, està xula. Bueno, almenys seguiré tinguent les meues galletes Oreo i la meva botella. Vaig a beure un poc d'aigua. Què fa l'encocut? Ui. El nano xiquet de res. El Manolo. La Toneta. La geganta. Geganta. I el robafaves. I el meu menjar. Per què, arbre màgic? Per què? Ara la meva visió va ser encara més difícil. Sense menjar i sense res. Espera un moment. Sí! Sí! Xutxes! Bueno, després de que l'arbre màgic em donés xutxes! Ja puc continuar amb l'aventura i intentar trobar la clau de la festa. Ai! Estic molt cansat. Porto molt de rato buscant la clau, però no la trobo. Almenys encara em puc menjar el meu paquet de xutxes. Maldito pan! Per què? No! No trobo la clau! Estic molt cansat! On està la clau? Està aquí! Està aquí! Allà! No ho sé! Vaig a seguir endavant! Per què? Què ha sigut allò? Espera un moment!